I ahir a la nit vam conèixer 3 dones altes i elegants i amb una em vaig posar d'acord. Vam conversar, vam riure i hem fet l'amor. I m'ha parlat del seu país i de les coses que fa aquí amb un castellà força estrany, sorprenentment fluid. Quin nas més gros que tens, m'ha dit la dona alta des del llit, i a la paret ha assenyalat un quadre verd que de nena havia pintat. I que bonic, que bonic, que bonic, m'he dit, quina nena més dolça devia ser. Quin plaer haver-la pogut conèixer fa molt de temps. Els 2 ulls, m'ha dit, si et quedes quieta dins del llit t'ensenyaré una cançó que a casa em cantaven per anar a dormir. Parla d'un bosc i d'un senyor que hi viu aïllat entre oms i flors i es protegeix dels mals humans amb un exèrcit d'animals. I que bonic, que bonic, que bonic, m'he dit, i quina veu més fina que té. Quin plaer haver-la pogut conèixer fa molt de temps. I que m'envies molt